El grup nostre és un grup que estudia diferents malalties hepàtiques. Les principals, jo diria que són dos grups, que són les malalties hepàtiques causades per virus. Avui en dia, virus de l'hepatitis B i virus de l'hepatitis Delta. Afortunadament, el virus de l'hepatitis C és un virus que podem curar i, per tant, la seva rellevància és menor. Un segon grup de malalties serien les malalties autoimmunes i colestàsiques, que són malalties on és molt important estudiar la patogènia, perquè són malalties en les quals no tenim un tractament específic i aquí desenvolupem estudis translacionals molt interessants, tant en un camp com l'altre. Un tercer grup de malalties serien les malalties genètiques, que són malalties on habitualment hi ha un trastorn del metabolisme d'algun metall, en aquest cas el coure, causant de la malaltia de Wilson, o el ferro, causant de l'hemochromatosi hereditària. I un quart grup de malalties, que són les malalties causades per fàrmacs, és a dir, el que en anglès diem un drug-induced liver injury o toxicitat hepàtica per fàrmacs. Aquests quatre grups pot semblar que siguin malalties molt diferents, però en el fons, algunes d'elles poden compartir mecanismes patogènics similars. I per tant, a nivell translacional al grup, jo diria que és fort en dos aspectes. No? Un és la virologia, lògic perquè ens dediquem a les hepatitis virals, i l'altre que hem desenvolupat els darrers 2-3 anys és el de l'immunologia, que és tan aplicable a les malalties autoimmunes, l'hepatitis autoimmune, com a les malalties víriques, on en algunes ocasions una disfunció del sistema immune podria provocar una alteració que impedeix que l'organisme elimini aquests virus. I aquests serien els quatre aspectes fonamentals que jo remarcaria del nostre grup de recerca.